Hola amics, soc Pau Moltó, professor de trompa del Conservatori Superior de Música d'Alacant i de l'Aula de Trompa de l'Acadèmia Spanish Brass l'Urmetanys. Els meus companys del French Horn Jazz Project i jo us esperem a la 9a trobada de trompistes de Catalunya que es realitzarà els dies 11 i 12 de febrer al Conservatori Municipal de Vila-seca. No podeu faltar, us esperem!